Benvinguts a l'Hort, soc en Marc Casabosch i avui hem canviat el Solsonès pel Bages. Som a Campo Colli, la finca de l'Escola Agrària de Manresa i el projecte Sporus. I ara mateix entendreu per què. Ja sabeu que quan parlem d'hort sempre en parlem des de la perspectiva agroecològica i precisament per això s'escau molt que haguem vingut a la finca de Campo Colli, que justament és pionera en l'ensenyament de l'agroecologia des de fa dècades. La idea d'avui és, d'una banda, parlar de les varietats tradicionals, de les varietats antigues, d'aquells vegetals que convé cultivar per preservar la biodiversitat i, sobretot, per preservar els recursos, perquè també són les més ben adaptades al medi. I també parlarem de les llavors i del planter. Hi ha algunes d'aquestes plantes que convé fer una sembra directa i en funció de quina sigui l'espècie, doncs prèviament hem de preparar un planter abans de trasplantar-ho al lloc definitiu on les cultivarem durant la resta de cicle. Sporus és un projecte de l'Espai de Recursos Agroecològics i aquí tenim el seu banc de llavors, que fet i fet podríem dir que és el banc de llavors de la Xènia perquè és la persona que el dinamitza, el manté en vida i l'omple de contingut. Aquí dins hi trobem més de 400 varietats de plantes d'horta i cultius herbacis d'agricultura extensiva. Varietats locals, el que dèiem, locals, tradicionals, antigues, varietats adaptades al territori, algunes d'elles que s'han perdut. Penso molt, per exemple, en l'albergínia blanca, i que amb tasques d'aquest tipus el que fem és intentar promoure la conservació i el consum, una altra vegada, de plantes que abans havien estat àmpliament cultivades. Ara el que farem és mirar quines llavors podem agafar i anar-nos a plantejar com fem la sembra i a preparar un planter perquè surti reeixit i tinguem unes collites exitoses. Molt bé, ja tenim les llavors i ara ve el moment de plantejar-nos la sembra, que és el que avui et volia ensenyar. Parlem de sembra directa quan agafem una llavor i la posem directament al lloc definitiu on anirà aquell cultiu. Parlem de fer planter directament al terra quan el que fem és sembrar les llavors al terra, però no en el lloc definitiu, sinó que fem una sembra molt densa, amb moltes llavors juntes, que després, una vegada sigui el moment de trasplantar, el que farem és posar-les al seu lloc definitiu, o parlem de fer planter, allò que tothom té al cap com a planter, que és quan agafem safates de cultiu i dins de cada forat, que en diem alvèols, hi pretenem fer una planta. Llavors, amb el tema de la sembra directa, pensem sobretot en llavors com les llavors d'arrels, menudes, pastanagues, raves, ravenets, salsifís, naps, tot això va molt bé fer la sembra directa. Llavors, en el cas del planter directament primer amb safates, el que necessitem, i aquí sí que és una mica la clau de volta de tota aquesta història del planter, és el substrat. Hi ha moltes maneres d'obtenir un substrat per fer planter. Un és que el comprem directament, però si us el voleu fer és molt senzill. Una de les claus és que jo sempre dic que com a mínim la meitat, un 50% del volum de substrat per fer planter sigui o compost o fems molt, molt madurs. La resta, l'altre 50%, podria ser sorra de sauló, podria ser fibra de coco, però que la meitat sigui matèria orgànica assimilable. Aquí tindríem la barreja feta, aquí farem una mostra per fer mongeta de genoll de Crist, aquesta varietat local. El que fem és, bàsicament, procedim a reomplir els alvèols i llavors hi ha una de les normes també a l'hora de preparar planter i a l'hora de fer sembres que són molt interessants, que és que la mida de la llavor ens indica, més o menys, la profunditat a la que ha d'anar aquesta llavor. Si parlem d'una llavor que fa 1 centímetre, doncs que estigui a una profunditat de 1-2 centímetres, soterrada. Quan parlem de llavors, i això és molt important, per llavors molt, molt, molt menudes, com poden ser les llavors de pastanaga, les llavors d'enciam, les llavors de ruca, de canonges, són llavors que han d'anar molt superficials. Si les soterrem gaire, difícilment germinaran, o com a mínim les que germinin seran realment les que estan més a la superfície. A partir d'aquí,
Hi ha planters molt soferts. Per exemple, ara estàvem aquí plantejant el planter de llegums, no? A mongeta. Són planters de cicle molt curt, que en 15 dies, 3 setmanes, un mes a tot estirar, els tenim fets i ja els podem trasplantar. Hi ha planters que són una miqueta més laboriosos pel temps que passa entre que fem la sembra i fem el trasplantament. Se m'acut, per exemple, tot el que són solanàcies, tomàquets, albergínies, pebrots. Els costa molt de germinar i creixen molt lentament. I això fa que si hem de prioritzar potser siguin els cultius més idonis per comprar directament el planter a un viverista. I res, una vegada tenim, en aquest cas la mongeta, les llavors ja trasplantades, feta la sembra, procurar humitat constant. Sempre diem, humitat constant no vol dir estar empapats i saturat d'aigua, simplement vol dir que el substrat es mantingui humit. És millor menys aigua, menys humitat, però més sovint, perquè sempre hi hagi una humitat equilibrada en tot el període de temps que durarà el procés de creixement. Aquí tenim l'exemple, seguint el fil d'abans, de les mongetes. Aquí tenim mongetes, mongeta tendra de la Pobla de Lillet, sembrada fa 10 dies i encara li manquen uns 10-15 dies més abans de poder ser trasplantades al lloc definitiu. També l'exemple dels pebrots, i les albergínies, que veiem que són plantes que, tot i que ja fa molts dies que estan sembrades, el seu creixement és molt lent. La família de les solanàcies, per norma general, sobretot pebrot i albergínia, té un creixement molt lent, i l'albergínia blanca, que també va fent i fins que les condicions a l'exterior no permeten un trasplantament segur, que això vol dir que el risc de glaçades és nul, doncs no els posarem al seu lloc definitiu. I aquí, en aquestes 4 fileres de cultiu, un exemple perfecte per il·lustrar el que seria un planter, però que el fem no en safates de cultiu, no en recipients, sinó directament al terra. Aquí tenim cebes, i aquestes cebes, una vegada estiguin més desenvolupades, les trasplantarem al seu lloc definitiu. Però el planter el fem així. Això és una fórmula de fer planter que ens funciona tant per les cebes, com pels porros, com per la majoria de plantes de l'hort de tardor-hivern, bròquils, coliflors, bròcolis, etc. És fàcil, és menys intensiu que el que requereix un planter amb safates, perquè el planter amb safates la humitat s'evapora molt més fàcilment, i molt pràctic. Molt bé, doncs els 2 últims consells que vindrien a ser: 1. La importància de cultivar varietats locals, varietats antigues. I per tant, aquí avui hem vist l'exemple d'Sporus, però hi ha altres projectes al territori que us permetran disposar de llavor ecològica, produïda de forma, diguem-ne, sana i de varietats locals. Al link de la descripció hi trobareu un document on ampliem aquesta informació. I el segon consell és que fer planter us heu de prendre com un joc i com una manera d'experimentar, perquè fer planter és planta menuda, tasca difícil. Per tant, si en algun moment perdeu la paciència, sapigueu que sempre hi ha planteraires al territori a qui podeu donar vida i que us podran solucionar qualsevol incidència que heu tingut pel camí.